Hola, em dic Linda i explicaré una manera per calcular l'apotema d'aquest polígon. Primer de tot, sabem que l'àrea d'aquest polígon és 21,27 centímetres quadrats. I com hi ha 6 quadrats, 6 triangles equilàters, calcularem l'àrea de cada triangle. Sí, no, entès bé. I 3,54 centímetres quadrats és igual a l'àrea d'un triangle. Molt bé. I ara que ja sabem l'àrea d'un triangle, volem desfer l'operació que fem per calcular l'àrea d'un triangle per... Bueno, vamos a hacerlo. 3,54 i normalment per calcular l'àrea d'un triangle multipliquem per 2, dividim per 2 i ara multiplicarem per 2. Que dona 7,08. I ara, amb aquest resultat, seguirem desfent l'operació de l'àrea del triangle i ara seria 7,08 entre el costat del triangle, que és 2,86, perquè és l'operació contrària a la multiplicació. Què pots fer? Que dona 2,47. És a dir, l'apotema dona 2,47 centímetres, perquè estem buscant un número que multiplicat per 2,86 doni 7,08, que és el primer pas per calcular l'àrea d'un triangle. Per tant, l'apotema val 2,47. Ja està.